Si som un dels països amb més sol, més val que l'aprofitem, no? Vaja, nosaltres ho tenim claríssim. Estem completament compromesos amb el medi ambient i creiem que les energies renovables són claus per tenir-ne cura. I com es porta tot això a la pràctica? Doncs, per començar, li hem demanat a en Marc Vilà, director d'Infraestructures, Energia i Economia Circular de Mercabarna, que ens expliqui què és el Repower Mercabarna Energia. Què vol dir aquest nom tan llarg, Marc? Aquest nom respon bàsicament al projecte de descarbonització de Mercabarna, que respon a la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques a tots els sostres de Mercabarna fins a una totalitat de 360.000 metres quadrats, ja sigui d'edificis de titularitat pública com de titularitat privada. Déu-n'hi-do, quina extensió! Sí, de fet, amb aquesta instal·lació, Mercabarna es convertirà en la planta solar fotovoltaica en coberta més gran de la península Ibèrica, arribant fins als 18 megawatts de potència total instal·lada. I si posem més números a tants metres quadrats d'aprofitament solar? Sí, cap problema. Aquesta iniciativa suposarà una inversió de prop més de 12 milions d'euros i l'estalvi de més de 6.000 tones d'emissió a l'atmosfera de CO2. Així mateix, si tenim en compte la producció energètica de les plaques, aquesta suposarà un 25% del consum actual de tot el recinte. Tot això ha estat possible gràcies a un acord entre les empreses majoristes i Mercabarna. D'una banda, Mercabarna s'ha compromès a reduir l'IPC dels contractes d'arrendament i, de l'altra, les empreses instal·laran plaques fotovoltaiques i contractaran energia d'autoconsum. Una de les empreses que ja té plaques és Càrnia, de la que Oriol Maties n'és el director financer. Com heu viscut aquesta transició energètica, Oriol? Doncs molt bé. La veritat que nosaltres ja vam decidir apostar per les energies renovables des de la construcció d'aquesta nau i ara mateix ja hem fet el pas definitiu, que és la instal·lació del 100% de la coberta que tenim aquí a Càrnia. Al final, aquí el que volem és buscar un win-win per Càrnia i pel medi ambient, que és el que busca, entenc, també tot Mercabarna. Clar, és que si es fan càlculs, ser sostenible energèticament surt a compte. I això també ho han pensat des de Ronda Fruits. Oi, Albert? Efectivament, des de Ronda Fruits, aprofitant l'impuls que té Mercabarna a favor de les energies renovables, ens hem sumat al carro de les energies renovables. Per això hem apostat de fer els 2 nous magatzems amb el màxim aprofitament dels panells fotovoltaics. Amb això aconseguirem que tinguem menys emissions de CO2 i que aconseguim un entorn molt més sostenible dintre del nostre mercat. Bé, ens ha quedat clar que els impulsos econòmics i les ajudes a les empreses també són un pilar fonamental a Mercabarna. Però això ja us ho explicarem en un altre vídeo.